Rafael Roca viene de la Universidad de Valencia, trabaja sobre la identidad valenciana, más precisamente los escritores en el proceso identitario. Entre tanto, es especialista de un nombre simbólico de las letras valencianas, Teodor Llorente. Paso la palabra a Rafael Roca. Su comunicación es titulada El discurso sobre la llengua literaria en la Renaixença valenciana. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda. Celebre que la darrera intervenció de la comunicació anterior hagi girat al voltant del català de València, perquè això d'alguna manera em serveix a mi d'introducció en el meu tema, perquè el que us vaig a demanar és que facin l'esforç de traslladar-se al País Valencià a la segona meitat del segle XIX, on, enllaçant també el que s'ha dit anteriorment, la llengua tenia un fort valor simbòlic, però molt poc prestigi. El 23 de desembre de 1908, en el transcurs de la carta que un ja molt ancià, Teodor Llorente, màxim exponent de la branca valenciana de la Renaixença, envia a l'erudit santanderí Marcelino Menéndez Pelayo, i en referència a les vicissituds perquè més de mig segle enrere havia travessat el conreu literari del català a València, es podia llegir: Los que hemos ennoblecido nuestra lengua hemos hecho una obra nueva y difícil. Aquella afirmació recollia d'una manera eloqüent i concisa la percepció que Llorente i la resta d'escriptors valencians coetanis tenien de la tasca que havien portat a terme, la d'haver realitzat una obra nova d'ennobliment lingüístic que els havia comportat enormes dificultats, no sols de caire filològic i literari, sinó també social i polític. Perquè certament intentar la depuració o la dignificació literària del català de València durant les darreres dècades del segle XIX fou més el fruit d'una emoció que d'una demanda social, que en efecte era infinitament menor que a Catalunya. D'on venien les dificultats que comportava l'ennobliment literari del català a la València de l'època? Doncs bàsicament de dos flancs. En primer lloc, de la ferma oposició al procés de recuperació lingüística i literària que exercien amplis sectors de la societat civil, que el consideraven com una manifestació de separatisme polític. I en segon lloc, dels nombrosos dubtes i entrebancs que als escriptors del XIX es plantejava la depuració i fixació de la llengua literària. I encara podríem afegir una tercera dificultat, l'onomàstica, és a dir, el rebuig que en conjunt la societat valenciana manifestà aplicar el nom de catalana o català a la llengua pròpia i que comportà que els intel·lectuals tendinen a perllongar l'ús de l'apel·latiu llemosí, fins i tot sent-ne conscients de la seva impropietat filològica. Anem per parts. La Renaixença al País Valencià fou un moviment que ensopegà amb múltiples inconvenients i dificultats, ja que hagué d'obrir-se camí enmig d'una societat civil que, per dir-ho ràpidament, no tenia cap voluntat de renaixer. Els articles periodístics, pròlegs i discursos de l'època contenen múltiples mostres de les queixes que els protagonistes del moviment literari formulaven a tort i a dret per tal de defendre's d'aquest tipus d'obstacles. I només cal llegir-los per adonar-se com de difícil degué ser reivindicar l'ús culte d'una llengua que, malgrat ser habitual en els usos orals, la majoria de la ciutadania considerava com a morta per als usos socialment transcendents. I en una societat, a més, les instàncies de poder de la qual sovint identificaven aquesta reivindicació amb una voluntat política oculta. No d'una altra manera, es pot entendre que en octubre de 1875, i a propòsit de la nueva florescencia de l'antigua poesia lemosina, deia, Teodor Llorente afirmara, deia el següent dia: «Temióse al principio que este cultivo de una lengua distinta del idioma nacional indicase propósitos separatistas. Y cuando la experiencia ha demostrado que los nuevos trovadores no son de modo alguno temibles en el terreno revolucionario, si se disiparon los recelos, no por eso se hizo en Madrid mayor aprecio de ese extraño fenómeno de una literatura que sale de la tumba con la frescura, el entusiasmo y la fe de la risueña juventud». I 3 anys després, en 1878, en vespres de la fundació de la Societat Cultural Lo Ratpenat, tornava a insistir y decía: «Nosotros no hemos participado nunca de los temores, por fortuna casi ya desvanecidos,
que concebieron algunos, sospechando que ese movimiento literario pudiera fomentar en el terreno político tendencias separatistes. Llorente no fou, però, l'únic escriptor valencià que sentia la necessitat de manifestar que amb la seva activitat cultural no perseguia cap finalitat política. I així, el 31 de juliol de 1878, durant l'acte de fundació de l'Ho Ratpenat, Félix Pizcueta, primer president de l'entitat, asseverà: «Tal vegada crega algú que la creació d'esta societat obedisca quan manco alguna mira d'exclusivisme provincial i quan més alguna idea separatista. I jo tinc que declarar ací que ans que tot som fills i amants de la noble terra espanyola, que no ressuscitem glòries de l'antic reialme valencià més que per tenir lo goig de que no s'obliden i se perguen com la seva llengua en l'oscuritat del temps». Pocs minuts abans, en el mateix acte i amb major vehemència si cap, Constantí Llombart havia dirigit el seu verb contra els, deia ell, encarnissats enemics de nostra materna parla, que més esfondrada que mai en sa tomba per in eternum la feien. Mentre repetia Llombart una i una altra vegada que no valencians no és morta nostra expressiva llengua llemosina, gràcies als generosos esforços de nostres germans de Catalunya i les Illes Mallorques. Un any després, i en referència al discurs que havia pronunciat 12 mesos abans, Pizcueta es lamentava que deia que les meues declaracions foren mirades amb prevenció i xusgades no de bon modo per intel·ligències que no distingeixen lo brillant claror del sol de la veritat. I en juliol de 1881 era el poeta Jacint Lavaila, aleshores president de l'Ho Ratpenat, qui obria la tercera edició dels Jocs Florals de València amb unes paraules que traspuen indignació. Diuen així: «Mentira pareix que encara hi ha gens que creguen calent en l'esperit de l'Ho Ratpenat una idea política borda, quan han provat en totes les ocasions que les circumstàncies mos han oferit la bona llei de nostre entusiasme i al mateix temps el noble objecte que nos ajunta, la fraternitat de los valencians per a robustir l'amor a nostra mare Espanya». Vull dir que aquestes manifestacions i exemples de protesta contra aquells que els acusaven de separatisme foren constants a tot el moviment de la Renaixença i el varen marcar profundament. Els en podria citar alguns exemples més, com ara 1887, en què l'alcalde de la ciutat de València hagué de defensar a l'Ho Ratpenat de les acusacions de separatisme, o encara en 1891, quan un molt jove Vicent Blasco Ibáñez, que suposo que vostès coneixeran, també aleshores era fervent ratpenatista, després abandonar el valencianisme, però també en defensa del regionalisme que no tenia res de separatisme, deia ell. D'altra banda, i pel que fa als nombrosos dubtes que plantejava la depuració i la fixació de la llengua literària, trobo que varen ser resumits d'una manera prou eloqüent per Teodor Llorente al llarg de l'endreça Maria Aguiló, que encapçala la primera edició del llibre de versos, i que poden quedar resumits en el paràgraf següent. Deia Llorente en 1885: «Teníem ací en València una llengua viva i una literatura morta, perquè encara que mai s'ha deixat d'escriure en valencià, els populars autors de romanços i col·loquis i els que després portaren esta llengua al teatre i al periodisme satíric i festiu, la usaren sense estudi ni poliment algú, corrompuda i rebordonida, com la trobaven en los llavis de la gent indocta, i bàrbarament castellanitzada en la ciutat, on no ha pogut defendre's, com en els pobles més retirats, de la invasió de l'idioma oficial. Una llengua en tal estat és impròpia de tota poesia que no siga completament familiar. Hi ha que relligar la tradició literària i això té dificultats. S'han d'adoptar de nou les paraules perdudes i oblidades? S'ha de renunciar per por a no ser comprès al nom valencià propi quan aquest ha estat substituït per un altre de castellà? Quants dubtes a cada rengló que s'escriu. Fins així la cita de Llorente. De fet, el desig d'estudiar, depurar i ennoblir la llengua, de conèixer i relligar la tradició literària, fou una constant en les peroracions de la majoria d'autors coetanis. Una proclama que sovint anà acompanyada d'un procés de lloança i mitificació lingüística, l'exemple més representatiu del qual pot ser siga el discurs titulat Excel·lències de la llengua llemosina que Constantí Llombart pronuncià la nit del 31 de juliol de 1878 durant la inauguració de l'Ho Ratpenat
i que ell mateix qualificà com lo panegíric de nostra en jamai ni prou ni bastant ben lloada llengua materna. L'objectiu de Llombart era diàfan en aquell moment. Es tractava d'enaltir les singulars i notables bellers de nostra harmoniosa parla llemosina, perquè no ha mort valencians encara, com alguns ho pensaven nostra llengua, deia Llombart, que fou una de les idees més recurrents dels autors de la Renaixença valenciana, la de recordar que els usos cultes i literaris de la llengua no eren difunts. La llengua, continuava Llombart, la llengua que nos deixà en herència nostre magnífic conqueridor, cosa que no es val de recordar, sobretot ara que a les Corts Valencianes s'ha presentat una proposició que afirma que el valencià prové de la cultura ibèrica. La llengua, deia Llombart, no és morta. Tan sols dormia, somiant el dolç remor de l'oreig embalsamat per les flors i plantes de nostres muntanyes i jardins. I per evitar-ne la pèrdua definitiva, no dubtava recordar les seues més grans gestes literàries i historiogràfiques i també apel·lar directament a la consciència, la responsabilitat i fins i tot l'orgull de l'auditori. I així preguntava Llombart, deixareu, valencians de cor, que en lo més criminós abandono, per culpa vostra, es perden los riquíssims tresors amagats avui, plens de pols i teranyines dintre els arxius i biblioteques, on tantes i tan grans preciositats de nostra antiga història per honra nostra es guarden? Jamai mentre sols una gota de valenciana sang en vostres ardoroses venes buiga. Llombart era ben conscient, i així intentava transmetre-ho al seu auditori, de la importància que en la tasca de desvelament i recuperació del prestigi del català tenia desenterrar i editar un bon cabdal de llibres apreciabilíssims, deia ell, escrits en llemosí com a llengua erudita i culta en temps passats. I per això centrava la seva atenció en les obres i els autors valencians del segle XV, el que fong el segle d'or de nostres lletres, deia Llombart. En darrer terme, qualificava la llengua, seguint una llarga tradició historiogràfica, de dolça, suau, breu i graciosa, condicions que li donen singular expressió i la fan una de les més agradables que en el món se coneixen. Actuant així, Llombart pretenia que els seus col·legues superaren els diversos obstacles literaris, ortogràfics i fins i tot psicològics que, com hem dit, l'ús culte del català els plantejava i que perderen la por a conrear literàriament una llengua que no havien estudiat, que havia sigut substituïda en la major part dels usos formals per castellà i que en la pràctica la majoria dels parlants únicament veien útil per a afers casolans. Tal com havia començat, Llombart finalitzava amb una apel·lació directa i emotiva a la consciència de l'auditori. Consentireu a cas d'ella que desaparega aquella senzilla parla en què vostres amants i carinyosos pares les primeres devotes oracions i els primers deures de la vida us ensenyaren? La pregunta, òbviament, era retòrica, perquè ell millor que ningú sabia que sí, que a la València del darrer terç del segle XIX el perill de bandejament absolut del català en els usos cultes era real i que una immensa part de la societat valenciana ni tenia consciència de defunció lingüística ni cap interès a salvar la llengua. I d'ací justament la necessitat de fundar una societat com lo Ratpenat i de pronunciar un Parlament d'aquelles característiques. Pel que fa a la qüestió onomàstica, el primer que cal assenyalar és que superava la mera qüestió de noms i comportava implicacions sociolingüístiques i fins i tot sociopolítiques. El tema, els valencians ho saben bé, ve d'antic i explica, per exemple, per què, malgrat reconèixer públicament la unitat de la llengua, que no es va qüestionar en cap cas, o no es va qüestionar majoritàriament, per què, malgrat reconèixer públicament la unitat de la llengua, els protagonistes de la Renaixença valenciana feren mans i mànigues per tal d'evitar aplicar a la llengua comuna el nom de català, que asseguraven creava rebuig social. D'aquesta manera, en agost de 1868, durant el debat públic que al respecte mantingueren Teodor Llorente i Víctor Balaguer, el valencià escrigué, deia Llorente, consta esta lengua de 3 ramas, cada una de las cuales tiene su nombre especial, lengua catalana, lengua valenciana y lengua mallorquina. ¿Cómo llamaremos al conjunto, a la matriz? La montaña de Montserrat, que era el diario de Balaguer, dice que le es igual que se le dé cualquiera de estos 3 nombres, pero no usa más que uno, el de lengua catalana. ¿Admitirán ese nombre los valencianos y mallorquines? No, porque además de repugnarles esa supremacía que otros atribuyen,
no pueden consentir que se confunda con el dialecto catalán el suyo, que es distinto. Hay necesidad, pues, para evitar confusión, de que exista otro nombre que comprenda los 3 dialectos de la lengua común que se habla desde los Pirineos hasta Elche. Y no hemos de inventar una palabra nueva y exótica teniendo a mano una ya admitida y sancionada por los principales escritores y por el uso vulgar, és a dir, el nom de Llemosí. L'opinió de Llorente al respecte coincidia amb el gruix dels escriptors valencians coetanis, ja que tots ells, excepte Vicent Querol, que vivia a Madrid, tots els valencians utilitzaren el terme llemosí per a referir-se a la llengua pròpia i feren servir tot tipus de fórmules i circumloquis per tal d'eludir el terme català. Parlar de la llengua común que se habla des de los Pirineos hasta Elche, com acabem de veure, fou un d'ells, i també referir-s'hi com la llengua d'Ausiàs Marc, nostra materna parla, nostra grandiosa llengua, la llengua pàtria, la dolça parla d'Ausiàs Marc i de Corella, el mater llenguatge, valencià, no cal dir, llengua valenciana, i evidentment també llemosí i llengua llemosina. En aquest sentit, resulta ben eloqüent i significatiu el llarg comentari que a través d'una carta personal datada a València en abril de 1891, Constantí Llombart adreçà a l'hispanista Johannes Fastenrath, autor d'una antologia de poesia catalana traduïda a l'alemany i publicada en 1890. Una observació, la de Llombart, que posa el dit a la nafra de l'estat de la qüestió nomàstica a la València de l'època. Se la llegiré, deia així Llombart, en carta a Fastenrath. Permítame usted hacerle una observación. Bajo la denominación de trovadores catalanes, nos comprende usted a valencianos y mallorquines, cuando ni ahora ni nunca la lengua y la literatura de estos últimos fue llamada catalana ni en las Islas Baleares ni en Valencia. En cambio, hasta no hace muchos años, lo mismo catalanes que mallorquines y valencianos, atendiéndonos al común origen de nuestra lengua materna, indistintamente hemos apellidado siempre lemosín al catalán, el mallorquín y el valenciano. ¿Qué fin se proponen con esta modernísima innovación los escritores y poetas del Principado? Nunca he podido creer, como algunos suponen, que pretendían los catalanes por este medio absorber a valencianos y mallorquines. Pero si esto fuera así, seguramente jamás habían de conseguirlo, ya que no tan fácilmente renuncia ningún pueblo a nada de lo que constituye su propia existencia. Por mi parte, siempre que del lenguaje valenciano se trata, denomínole lemosín o lemosino valenciano. Así también lo han calificado y siguen calificando el suyo los mallorquines. Y francamente, no hallo razón ni fundamento para que, rechazando ese apelativo que siempre admitieron los catalanes, muestren ahora interés en comprendernos a todos con el nombre genérico de catalanes. Esto ni ha sido, como ya he dicho, ni tampoco será nunca. Téngalo usted en cuenta por si le conviene consignarlo. Fins así la cita de Llombart. ¿Qué fin se proponen con esta modernísima innovación los escritores y poetas del Principado? Es preguntava Llombart. Existien realment valencians que interpretaren que el desig de qualificar de catalana la llengua comuna era sospitós? O veia una presumpta voluntat per part de Catalunya de supeditar els pobles valencià i balear? ¿Era cert allò que deia Llombart que algunos suponen que pretendían los catalanes por este medio absorber a valencianos i mallorquines? Doncs tot sembla indicar que sí, perquè altrament no s'entenen ni aquestes paraules ni les múltiples reserves que, per exemple, en 1881, durant el discurs d'obertura de l'Horrat Penat, pronuncià Rafael Ferrer i Vinyer, aleshores president de l'entitat. D'entrada, crida l'atenció que Ferrer fera servir per al·ludir a la unitat de l'idioma i evitar el terme català una forma lingüístico-geogràfica, podríem dir, alhora semblant i diferent a la ja esmentada de Llorente. Llorente, recordeu que parlava de la llengua que es parla des dels Pirineus fins a Elx, i en algunes utilitzacions que feu d'aquesta expressió també va incloure a les Illes Balears, en altres casos va parlar de la llengua que es parla des de Roses fins a Elx o fins al riu Segura. En canvi, Rafael Ferrer parlava de la llengua que es parla des del margens de l'impetuós Segura, el riu Segura, al sud d'Alacant, fins a les del caudalós Iber, és a dir, a les de l'Ebre. Què significa això? Significa que
Ferrer respecte a Llorente donava mostres de secessionisme lingüístic? No, de cap de les maneres. Únicament significa que Ferrer, com Llombart, era més celós des del punt de vista identitari que no el seu amic i company Llorente, que per així dir, i encara que ja ho sé, sona anacrònic, doncs, però podríem dir que Llorente en aquest sentit es manifestava com a més pancatalanista. Des d'un punt de vista onomàstic, el fet més substanciós d'aquell Parlament, del Parlament de Ferrer, és que sense negar la unitat de la llengua s'oposava amb contundència a acceptar el nom de català com a genèric de la llengua i la cultura compartides. I ho feia en els següents termes. Deia Ferrer, admès estava per propis i estranys que l'antic llemosí havia sigut tronc comú de les branques catalana, mallorquina i valenciana. I no dubtàvem en apellar llemosina valenciana la llengua, el mateix que la poesia i la literatura en general de nostre regne. Però aquest il·lustre llinatge, llemosí vol dir, sancionat per los sigles i consagrat per la glòria, ha sigut modernament posat en tela de juí per alguns respectables escriptors, principalment catalans, que, aïdats sens dubte per l'amor a les coses de la pàtria, germana de la nostra, pretenen baratar el nom de llemosí per lo de català. I encara continuava, Ferrer deia, Catalunya pretén, com sabeu, representada per autoritzats escriptors, imposar son nom propi a ses germanes. Denomina català nostre llenguatge, catalanes nostres glòries, catalans nostres poetes, i apellaria catalana nostra pàtria amb la mateixa autoritat amb què per algun versificador se la denomina llemosina. Sens dubte, la qüestió, és evident, feria la sensibilitat identitària d'alguns valencians que contemplaven el desig d'aplicació del qualificatiu català a la llengua, i crec que així està la clau, com una imposició. Ho hem vist en el cas de Llombart i també ho veiem en el cas de Ferrer, com una manifestació de supremacia més que no com el desig d'esmenar un error etimològic. Encara tinc més exemples que parlen d'això mateix, de com els valencians de l'època contemplaven com una imposició i com un intent d'absorció parlava Ferrer i d'absorber parlava Llombart, aquesta voluntat d'imposar el nom de català per damunt del de llemosí, el tradicional de llemosí, a la llengua comuna. Però me boto els exemples, crec que ja n'he dit suficients. Finalment, en desembre de 1918, Pompeu Fabra publicà a les pàgines del butlletí Nostra Parla un breu article sense títol, d'aparença insignificant o circumstancial, que en atenció a l'enorme ressò i la difusió que tingué al llarg del segle XX, ha sigut qualificat pel professor Vicent Pitarch com a text insígnia del fabrisme, especialment entre valencians, ha dit ell. L'escrit, efectivament, estava adreçat al valencianisme, que el va prendre com a bandera, diu Pitarch, i també als escriptors balears, i venia a donar resposta a algunes de les dificultats i les prevencions que en matèria lingüística havien expressat els protagonistes de la Renaixença valenciana. És aquell famós text que suposo que la majoria de vostès hauran llegit alguna vegada, que posteriorment, en 1980, fou titulat La tasca dels escriptors valencians i balears, que comença «Vèiem una vegada un escriptor valencià. Nosaltres, catalans, no desitjaríem altra cosa sinó que emprenguéssiu una obra forta de depuració del vostre idioma, encara que no us preocupéssiu gens d'acostar-vos al nostre català, que tractéssiu de descastellanitzar el valencià i de redreçar-lo i d'enriquir-lo procurant acostar-lo al valencià dels vostres grans escriptors medievals». Jo no els el llegiré, encara que és curt, no els el llegiré, simplement els remarcaré que en aquell text, que tingué una molt bona acollida entre el valencianisme, doncs Fabra insistia en la necessitat de depurar, descastellanitzar, i també deia que en cap cas els catalans pretenien que els valencians se supeditaren a la varietat del català de Catalunya. Això, d'alguna manera, jo crec que ho diu Fabra recollint aquesta sensibilitat del que van manifestar, aquest recel identitari que van manifestar els escriptors valencians, sobretot a finals del segle XIX i a principis del segle XX. Hem vist dos casos, clarament, el de Llombart i el de Ferrer i Vinyer, però n'hi haurien d'altres.
Després d'analitzar aquest text de Fabra, el professor Pitarch, com també ho havia fet abans el professor Antoni Ferrando, es preguntava ben oportunament quina podria ser la identitat de l'escriptor valencià al·ludit per Fabra al principi de l'escrit. I Pitarch afegia a la proposta de Ferrando, que havia apuntat el nom com a possible interlocutor de Miquel Duran i Tortajada, doncs Pitarch afegia els noms de Jesús Ernest Martínez Ferrando i de Jacint Maria Mustieles. Malgrat que també jo opine, com ja deia Pitarch, que qualsevol d'aquests tres escriptors ben bé podrien ser la cara oculta de l'enigmàtic escriptor valencià a qui Pompeu Fabra adreçava l'exhortació de 1918, se'm permetrà d'afegir un nom més a la llista, el de Teodor Llorente i Falcó, fill del patriarca de la Renaixença valenciana, amb qui és quasi segur que Fabra s'entrevistà durant la visita que realitzà a la ciutat de València el 1918. Si apunta el nom de Llorente i Falcó, no és sols per la coincidència de dates que s'estableix entre la primera visita del gramàtic català a València i l'aparició de l'esmentat article, sinó també perquè la principal de les línies mestres de la recomanació de Fabra, que Fabra llançava als escriptors valencians i balears, el text de Nostra Parla, recordem-les, la depuració i descastellanització de l'idioma mitjançant l'acostament als escriptors clàssics, doncs aquestes idees ja havien sigut exposades i proclamades 37 anys abans per Teodor Llorente Olivares, de qui Llorente Falcó no només era fill biològic, sinó també deixeble i hereu intel·lectual. Així com ve recordar que durant el debat que els membres de la secció de literatura de l'Horrat Penat mantingueren en febrer de 1881 sobre el títol d'aquell debat era «Si nuestra lengua valenciana actual sirve para la poesía heroica o es mejor la arcaica». Durant aquell debat, Llorente es manifestà escèptic respecte a la validesa literària del valencià, fortament castellanitzat, que en aquell moment es parlava als marges del Túria. Dijo, segons que reporta la prensa, dijo que la lengua valenciana usual, tal como se habla hoy en día, no era un idioma propio para la alta poesía, y que había que buscar en el estudio de dichos autores clásicos lemosinos la depuración de ese lenguaje. Així mateix, continúa la crónica, hizo observar que todas las lenguas, aun aquellas que han sido cultivadas permanentemente, tienen marcadas diferencias entre el habla vulgar y la literaria. Esta, es decir, la literaria, usa giros, frases y palabras que en la conversación habitual parecerían pedantescas y, por el contrario, dicha conversación adopta modismos que no serían admisibles en la poesía seria. Llorente sostenia que aquestes diferències, habituals a tots els idiomes, s'havien accentuat especialment en el català, una lengua cuyo cultivo literario se interrumpe, quedando destinada únicamente al uso del pueblo, y estando influida durante algunos siglos por otro idioma que se sobrepone a ella y la reemplaza en todo lo que es más importante y noble. Y en aquel contexto consideraba que, deia Llorente, hay que reemplazar muchas palabras castellanas que andan mezcladas hoy con las propias de nuestro antiguo idioma por las que éste usaba. Aquella, però, devia de ser una opinió llargament meditada per Llorente. De fet, 9 mesos abans, en maig de 1880, durant el discurs que pronuncià com a president del Consistori de Mantenidors de Xocs Florals de Barcelona, Llorente ja exhortà a la germanor, deia ell, entre tots els pobles que en València, Mallorca i Catalunya repleguen en los llavis del poble la materna parla per a purificar-la i ennoblir-la. I 27 anys després, en setembre de 1908, en una carta adreçada a Lluís Bernat, director de la publicació El Cuento del Diumenge, continuava assenyalant com a inacceptable el conreu literari de la llengua, per al conreu literari de la llengua la ingerència castellana, deia en aquell moment. La llengua valenciana té una ortografia pròpia, ortografia usada sense excepció mentre s'ha sigut idioma literari i que sense excepció segueixen usant catalans i mallorquins en son esplèndid i gloriós renaixement. I aquesta ortografia no tots els escriptors l'emplen del mateix modo, i això és un mal. Se vol una acadèmia per a resoldre aquestes diferències? Doncs està molt bé, però és que es vol prescindir de l'ortografia valenciana per adoptar la castellana? Això no podem admitir-ho els que 50 anys estem treballant per el nostre renaixement, donant-los la mà als que enllà de l'Ebre parlen nostra mateixa llengua.
Finalment, Llorente acabà la seva intervenció en el debat de 1881 demanant que s'establira, deia, una academia de la lengua u otra institución análoga para dictar reglas encaminadas a depurar el idioma valenciano, huyendo de dos vicios igualmente peligrosos, la vulgaridad y falta de carácter del habla usual y el arcaísmo exagerado, que sería difícilmente inteligible y reduciría el papel de la nueva poesía al de un alarde inútil de erudición. És a dir, la mateixa idea que proclamaria Fabra en 1918, que calia depurar la llengua i castellanitzar-la mitjançant l'acostament del clàssic. Amb el pas del temps, Llorente no abandonà ni molt menys aquell pensament i, de fet, en l'any 1900, a propòsit de la ressenya que dedicà al poemari Lliris i Cards de Josep Maria Puig i Torralba, tornà a insistir en que calia depurar la llengua con el estudio de nuestros autores clásicos. Varen parlar del tema Fabra i Llorente, per exemple, en les converses que degueren mantenir a Barcelona en octubre de 1906, entre sessió i sessió del primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana? És molt probable que sí, considero jo. I també que 12 anys després, durant la visita que Fabra realitzà a Llorente i Falcó, Fabra rememorara aquelles converses. En qualsevol cas, i siga com siga, no hi ha dubte de dues coses: que la necessitat de depuració i redreçament de la llengua mitjançant l'estudi dels clàssics que el gramàtic català defensà en el text de 1918 fou un pensament que el poeta valencià tenia al cap, si més no, des dels anys 1880-1881. I en segon lloc, que Pompeu Fabra reconeixia Teodor Llorente com a autoritat lingüística, ja que, tal com declarà a la revista Acció Valenciana en agost de 1930, considerava que en la fixació de la llengua literària el patriarca de la Renaixença valenciana havia avançat dins del bon camí. Això és literal de Fabra, deia Fabra. Llorente havia avançat dins del bon camí, el que porta a una identificació del valencià literari i del català literari en tot allò que les dues variants, valenciana i catalana, no són verament incompatibles. Moltes gràcies.